del barri de Sant Andreu hi ha des del segle XIX una casa que té incrustada una autèntica bomba. Aquesta història va passar aquí. Avui ens trobem al carrer Gran de Sant Andreu amb el carrer Sòcrates. I us ensenyaré una cosa que va passar en aquest indret, la coneguda Casa de la Bomba. Doncs el 1843 va haver-hi una revolta progressista. Ens trobem que hi ha hagut un govern repressor del general Espartero, una de les primeres revolucions modernes de l'estat espanyol en contra del règim liberal. Aquesta revolta és coneguda com la Gemància. El nom de la Gemància prové del romaní i significa menjar. En aquella època, els d'ètnia gitana, per aconseguir menjar i tenir uns quants calarons, s'apuntaven a les tropes. Aquí a Sant Andreu la revolta també va ser sonada i aleshores, al setembre del 1843, les campanes van sonar i el poble es va preparar per la defensa. Un dels protagonistes d'aquesta revolta és el general Prim, que aleshores era brigadier. I aquí el general Prim és quan ataca el poble de Sant Andreu per desfer aquesta revolta. On se situa? Doncs se situa a l'antiga masia de Cal Borni. Aquesta masia, que actualment és una escola, que és l'Escola Teresa de Jesús, actualment amb el nom de Turó Blau, va ser un punt d'entrada significatiu del pas cap a Barcelona, perquè hi havia la Riera d'Horta i, per tant, feia com de frontera entre els dos municipis. Per anar cap a Barcelona era quasi obligat passar per aquest indret. Des d'aquesta masia es va bombardejar el poble. Hem de dir que la zona que ocupa actualment la casa no estava poblada, perquè aquesta zona del tram del carrer Gran després serà conegut com Cases Noves. Aquí no es començarà a edificar fins a ben bé finals del segle XIX. Per tant, podem entendre com aquest casquet d'aquesta bomba arriba fins a aquest indret. Bé, és un element, si més no, anecdòtic, característic, i a mi personalment m'ha fet molta il·lusió poder-la tocar. És una meravella, no?, poder tocar això. Era normal que a l'època hi haguessin molts projectils, moltes bombes que no acabessin d'esclatar. Aquesta està desactivada, evidentment, no hi ha cap perill. Aquí només hi ha el casquet de la bomba i està aquí posada com a element decoratiu, perquè l'antic propietari, el 1909, va tenir l'encert de preservar aquest element històric. I a partir d'aquí t'engresques i vas rastrejant i vas sabent coses de l'època. Que el senyor general Joan Prim, aleshores brigadier, ens va bombardejar la ciutat de Barcelona i a Sant Andreu. I per tant, aquest senyor que el fem i el considerem com un heroi també va bombardejar la ciutat de Barcelona. I era català, nascut a Reus. Nosaltres sabem perfectament que abans de nosaltres hi havia Cal Bover, que també va ser una cancel·leria, i anteriorment Cal Araster, que aquí a Sant Andreu se'l coneix per Cal Araster, és a dir, és la casa de Cal Araster, a més de la casa de la bomba. Això realment s'ha popularitzat en els últims anys, no? Les escoles han fet molts treballs sobre Sant Andreu, sobre el barri, llavors això s'ha popularitzat molt. Jo, clar, quan era petit costava una mica més, però sí, evidentment, la gent d'aquí de Sant Andreu sabia que hi era la casa de la bomba. El que no sabem exacte si, quan va caure la bomba aquesta, si va caure aquí o va caure en una altra part de la casa, perquè no hem trobat cap documentació escrita que ens ho asseguri. El que sí que podem tenir present que aquesta bomba prové d'aquesta revolta. Per nosaltres representa un orgull perquè demostra que aquí va haver-hi un fet històric i que d'alguna manera el podem tenir present gràcies a la voluntat de l'antic propietari de preservar aquest casquet, aquesta bomba.